estem avui aquí davant de la delegació del govern per dir que els beneficis empresarials no poden estar per damunt del dret a la salut. Dir no a la sentència del Tribunal Constitucional que fa prevaldre els interessos de les empreses, els beneficis empresarials a la nostra salut. Si teniu un refredat i un pinçament en 3 mesos, podeu ser acomiadades i acomiadats de la feina. Això ens diu el Tribunal Constitucional. Nosaltres, el Tribunal Constitucional, li diem que anirem a Europa a denunciar, però el govern espanyol, que esperem que surti aviat, li diem derogació de les reformes laborals ja.